Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país, fora casa teva, y dirías sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona, pot ser, més dolenta. Tigre més son, portes me pega. Tindries amics i joc d'una altra mena. T'hauries vestit de sac o de seda. Sabates de pell o tosca espardenyia. O aniries nu, perdut per la selva. Podrías seguir contes y poemas o no tener libres ni saber de lletra. Podries menjar coses lamineres o només crostons secs de pa negre. Podries. Porto això pensé, i què em porta tenir? Les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra. Fugir del dolor y de la pobreza. Si tu fustes nat, la seva terra i la tristesa d'ahir Podria ser la teva.